Aprendre el subjuntiu en català pot ser un repte, però aquí tens alguns consells que et poden ajudar. Entén la funció. El subjuntiu s'utilitza per expressar desitjos, dubtes, possibilitats o situacions hipotètiques. Familiaritza't amb aquestes situacions. Estudia les conjugacions, coneix les formes del subjuntiu en els diferents temps, present, passat i futur. Practica les conjugacions regulars i irregulars. Exercicis pràctics. Fes exercicis que impliquin omplir els buits amb la forma correcta del verb en subjuntiu. Pots trobar materials en línia o llibres d'exercicis. Llegir i escoltar. Llegeix textos i escolta àudios o vídeos en català. Presta atenció a com s'utilitza el subjuntiu en contextos reals. Practica en conversa. Intenta fer servir el subjuntiu en les teves converses. No tinguis por d'equivocar-te, és part del procés d'aprenentatge. Crea frases, escriu frases o petits textos utilitzant el subjuntiu. Això t'ajudarà a consolidar el que has après. Fes servir jocs i aplicacions. Busca jocs educatius o aplicacions que t'ajudin a practicar el subjuntiu de manera divertida. Revisar i repetir. Revisa el que has après regularment. La repetició és clau per interioritzar les estructures. Aquí tens alguns exemples de frases amb el subjuntiu en català, dividits segons les situacions en què s'utilitza. 1. Desitjos. Vull que vinguis a la festa. Espero que et recuperis aviat. 2. Dubtes. No crec que ell ho sàpiga. Tinc por que no arribi a temps. 3. Possibilitats. Si plou, no anirem al Parcel·la. Potser ens agradi si ho provem. 4. Situacions hipotètiques. Si tingués més temps, estudiaria més. Si fos ric, viatjaria pel món? 5. Ordres o consells. És important que estudiïs per l'examen. Et recomano que ho facis abans de demà. 6. Expressions d'emocions. Em fa molta il·lusió que vinguis a veure'm. M'angoixa que no puguis participar. Amb paciència i pràctica, dominaràs el subjuntiu en català.